I estem aquí amb la MVP de European, la Jana Moner, que ha fet un partidazo i que, bueno, per nosaltres heu donat la campanada, eliminant amb un molt bon equip, però vosaltres heu jugat molt bé. Sensacions avui del partit. Sí, doncs nosaltres veníem aquí la idea de, bueno, doncs no teníem res a perdre i a veure què podíem arribar a fer i doncs jo crec que hem fet un molt bon partit, elles també han fet un molt bon partit, llavors, bueno, doncs jo crec que hem lluitat molt i doncs això ens ha donat la victòria. L'afició us ha donat la força i l'empenta aquesta, no? És una cosa que tenim, jugar a casa, tenim tota l'afició, tota l'escola, llavors jo crec que això ens ha ajudat molt. Si hagués sigut al revés a Camp del Mollet... Sí, potser hagués sigut diferent, però bueno. Però la veritat és que heu jugat amb molta força, amb molta intensitat. Us anàveu de 5, recuperaven elles, s'anaven de 5, recuperàveu vosaltres. Sí, ha sigut un partit molt ajustat i doncs marxar de 5, tornar a marxar menys 5, o sigui, ha estat un partit que ha sigut molt lluitat, jo crec que dels I dos equips. I teniu aquí ferides de guerra. Però la veritat és que al final, als últims minuts, amb la defensa que hem fet superpotent, heu recuperat boles i heu jo crec que cistella aquest push final que hem fet ens ha donat la victòria. I un triple teu, també. Sí. Doncs moltíssimes felicitats a per la final, sensacions per la final, vingui, vingui. Bueno, que vingui, doncs intentarem competir com sempre, com cada partit soltarem igual i a veure què passa. Tant Sant Nicolau com Valls Montseny són bons equips, però vosaltres també ho sou i podeu guanyar perfectament. Sí. Doncs felicitats i ens veiem.